seran històries que... Avui aprofitem aquest espai Chef Capravo per promocionar la jornada gastronòmica del Calçot de Valls, una jornada que el que pretén és posar en valor el producte central, que és el calçot, amb una cuina, diguéssim, més d'autor, més creativa, més enllà de la calçotada clàssica. Volíem presentar el calçot, però no el calçot com tothom els coneixeu, sinó amb aquestes receptes intentar ubicar el calçot al món. Avui hem preparat el guacalsole, que és un guacamole. Hem agafat una oblea de pasta wonton i a damunt hi hem posat aquest guacamole però fet amb calçot. El segon plat que hem fet, mediterrània, que és un pastís de calçot amb olives negres, comí, ànec, alfàbrega, un bacallà amb salsa de calçot i calçot confitat. Hem agafat el calçot, l'hem confitat amb oli. Hem aprofitat aquest oli per confitar després el bacallà. I finalment, una ganache de xocolata blanca amb crumble i marmelada de calçot. Ens ha fet com viatjar, connectant les cultures, els diferents països. Muy guay la propuesta de Capravo. Me han encantado todos los platos, pero me ha flipado el de bacalao. Estaba que se deshacía en la boca y he aprendido muchísimo sobre los calçots. Portem vins de la Déu Tarragona, portem vins de l'Alt Camp, que és la zona de les calçotades. El calçot és un producte d'indicació geogràfica protegida. És un agraïment que Capravo aposti en aquesta línia i reforci aquesta línia estratègica de promoció d'un producte de quilòmetre zero. És una sostenibilitat, és una manera de viure i creiem que Capravo ens ajuda molt a tenir els nostres productes als nostres supermercats. Vindre a l'espai del Chef Capravo ha estat un luxe, un privilegi super ben muntat. Tots super simpàtics, super amables, super agradables, vull dir, m'he sentit molt bé, molt a gust i amb unes ganes terribles de tornar-hi.